Hola, enoturistes! Per fi és dijous. 3 vins per agafar el maleït Black Friday, amb un somriure i sense saldos. Si us agraden els descomptes, aquí teniu l'Eus, que no té sulfits afegits. És un vi natural, que és honest, que és jove, que és afruitat. És un vi amb lògica, celler sostenible, vins naturals. La mare del celler Pascona va bé per celebrar que us heu firat per Black Friday. És un vi golós, té un toc de fruita vermella, com de mores, i també de fruita negra, com de figues. Té una miqueta de criança, així que si el regaleu, pot aguantar un temps. Però si pots, pren-te'l de seguida, com si fos una d'aquelles horroroses ofertes flash. El Cabernet Sauvignon, del celler Casa Mariol, a la Terra Alta. No us pot passar desapercebut que diu per prendre-us-el amb xocolata i escoltant Miles Davis. És un vi de Kiki, que és una bona solució si no tens diners pel Black Friday. És un vi elegant, sedós, surt per uns 8 euros i té 26 mesos de criança. Salut! Bon dijous!